Els monitors són una de les peces claus del programa Pilota a l'Escola de la Federació de Pilota Valenciana. Ells són els encarregats de fer arribar als xiquets tots els coneixements d'aquest esport. El programa de Pilota a l'Escola tiene un total de 22 monitores, bueno, entre monitores y jugadores profesionales, que son los que se dedican a dar estas clases en los centros. Es muy agradecido porque tiene muchas ganas de aprender, sobre todo con el raspberry pues disfrutan mucho, es muy entretenido y la verdad es que se les ve muy felices cuando están jugando a pelota. Jo trobo que els xiquets s'han esforçat molt, a més és un poble on Polinyà és un poble on hi ha molta tradició de pilota. Aleshores jo crec que això els ajuda més i es motiva. I estic intentant també, des de primer a sisè de primària, que tots facin la unitat de pilota i la he adaptat al temps en què se jugava el campionat per a que estiguera tot més fresc. Entre els monitors d'aquest programa hi podem trobar professors d'educació física i també jugadors professionals del món de la pilota. Ells se diverteixen, perquè per a ells qualsevol joc és diversió, però ho fan d'una manera que aprenen molt y a més es un esport totalmente diferente a qualsevol altre. Bueno, la verdad es que la experiencia ha sido muy positiva y muy agradable porque al estar dentro te das cuenta lo importante que es la promoción con la gente joven, en lo que es el que conozcan la pelota, del deporte que es cultura valenciana, y se está haciendo una labor muy importante, ahora me doy cuenta, que es desde las bases pues dar a conocer la pelota en todas sus modalidades. Ells estan encantats de transmetre els seus coneixements a les futures generacions de pilotaris.